L'última vegada que vam fer el concurs, el Gerard Romero, justament el que acabem d'escoltar fent els esports, em va dir, però Marta, que antipàtica, o sigui, com ventiles a la gent? Trobo que no parles gens amb els oients i semblava que tinguessis pressa per acabar. No, és que volem que entri el màxim número de gent possible. Si ella us respon que no a la pregunta que plantegeu, ja directament us direm adeu-siau. I si diu que sí, podreu intentar resoldre l'enigma. Avui sorteig, per cert. 902-47-700. Li podem dir hola? Li podem dir hola. Em fa molta por, perquè té una veu super característica i recorda que només podràs respondre... Ara et podràs dir hola, però després només podràs respondre dient sí o no, res més, eh? Hola, bon dia. L'està impostant, eh? Amb aquesta veu no la... Encara no reconeixeu de qui es tracta. Va, 902-47-700. Saludem en primer lloc... Aquí saludem, Dani. El Jaume. Jaume. Bon dia. Bon dia, Jaume. Ho tens complicat amb aquesta salutació que ha fet, eh? Però tu dispara la pregunta i ja, ara ella ja posarà la seva veu habitual, eh? És escriptora? És escriptora? Sí. Isabel Clara Simó? És la Isabel Clara Simó? Caram, Jaume, tu ja vas directe. No, no és ella, però moltes gràcies. Una abraçada, Jaume. Tens el número... Sí, això és el que és interessant. Tens el número 1, Jaume. Número 1, perquè és el primer concurs que fem el mes de juny. Molt bé, doncs. D'acord? Ja saps que moltes vegades surt aquest número aquí, eh? En els sortejos. A veure si és el cas. Una abraçada, adéu-siau. Adéu, adéu. Vinga, saludem la Carme. Carme. Hola, bon dia. Bon dia, Carme. És escriptora, ha escrit. Ara, jo no sé si l'hauria definit com a escriptora. Ha fet altres coses que la defineixen més, diríem. Què li preguntaries tu? Que és actriu. Sí? Ui, aquí ha canviat el to de veu, eh? Ha escrit i és actriu. Carme. Que és la Montse Carulla. No. Prova-ho un altre dia. No és la Montserrat Carulla, però moltes gràcies. Carme, número 2 per tu. Un petó, adéu-siau de moment. Escolta'm, les preguntes... Bones. Van ben encaminades. Bones, perquè de vegades sí. Ens passem uns quants minuts i tot és no. Però amb la nostra convidada hi ha moltes preguntes que poden encertar. Sí, perquè ha fet moltes coses. Ben orientades. Ha fet moltes coses. Va, saludem a continuació la Cristina. Cristina, bon dia. Hola, bon dia. Vinga, va, pregunta. A veure, té més de 40 anys? Sí. Com ho diu? Ha fet sèries per la tele? No, només pots fer una pregunta. Ah, una. Té més de 40 anys. És actriu... i ha escrit llibres. Amb tot això, s'ha tacut algun nom? No, estic verda, ho sento. No? Doncs gràcies i un altre dia serà. Número 3 per tu, d'acord? Gràcies. Una abraçada, adéu-siau, adéu. Vinga, va, saludem a la Maria. Maria, bon dia. Hola, bon dia. Maria, des d'on es truques? Des de Barcelona. I què li vols preguntar? Mira, jo li voldria preguntar, és moreneta, així és molt xisposa i amb unes corbes molt ben posades? No. Justament, no. Moreneta, no. No. Escolta'm, perquè tu en qui estaves pensant? Jo estava pensant en la Loles León. Ah, la Loles León. Clar, és que la veu no sé per què m'ho ha semblat. Podria ser, sí, pot tenir una semblança a la veu, eh? Clar, jo, clar, la tinc al davant i realment... Sí, sí, potser sí. Clar, no, tu com saps qui és, clar, ho tens més fàcil. Ja està, ja has fet la descripció aquí, perfecte. Doncs gràcies, Maria, número 4, una abraçada. Adéu-siau. Va. Donem una pista. Li encanta fer tàpers de menjar per als seus nets i besnets. Aquesta és la pista. Entre altres coses. Entre altres coses. Saludem ara el Ramon. Ramon, bon dia. Bon dia. Va, Ramon, pregunta. M'heu mort amb això dels besnets, perquè jo no la feia tan gran. A veure, potser què li vols preguntar? És que potser no ho és tant. Anava per una altra persona, si feia sèries de la tele, si havia sortit en alguna sèrie a TV3. Ha sortit en alguna sèrie a TV3? Sí. Sí. Ramon, en qui pensaves tu? En qui penses? Jo pensava en la Mercè Arànega. Mercè Arànega. No. Ho sento. Prova-ho. També té una veu... Mira, sí. Entenc que hagis pogut pensar en ella, perquè és veritat que la veu també se li assembla. Ramon, número 5. Gràcies. Un petó. Fins una altra. Adéu-siau. Vinga, va, Mònica. Hola, bon dia. Escolta'm, aneu dient coses? Perquè ja tenim unes quantes característiques, de la convidada, però no acabem d'encertar-la. Què li preguntes? Ha fet teatre? Sí. Sí. Val. I què? Ara com et quedes tu? Va, un nom. Podria ser la Rosa Maria Sardà? No. Gràcies, Mònica, una abraçada. Adéu-siau, adéu. Marc, bon dia. Hola, bon dia. Ah, Marc, perdó, m'ha faltat la C final aquí, eh? I clar, canvia. Vols una pista? Vols pista? Sí, i tant. Vinga, va. Doncs mira, és d'Igualada i va conèixer el seu pare quan ja parlava i caminava.
Caram, tu. M'he quedat igual. T'has quedat igual. Igualada, sí, igualada. Va, tu pregunta el que tenies pensat. Actualment està fent una sèrie de TV3? No. No surt a cap sèrie. Marc, gràcies. Número 7. Moltes gràcies. Un petó, adéu-siau. Vinga, va, més oients. M'estic posant nerviosa. Rosa. Hola. Hola, Rosa. Des d'on es truques? Hola. Jo truco de Terrassa i li vull preguntar si ha fet Agost. Agost. Si ha fet Agost. Sí. L'obra Agost, de teatre. Agost. No, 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 no. Gràcies, Rosa. Número 8. Adéu-siau. Potser estava pensant en la Lizarán, ella, no? Potser. Però no, no és la Lizarán. Vinga, saludem a continuació la Montse. Montse. Hola, bon dia, Marta. Bon dia, Montse. Va, pregunta. És que amb això d'Igualada m'he quedat una mica quadros. Doncs oblida't de l'Igualada. Però ha viscut tota la vida a Barcelona, Podria ser l'Amparo Moreno. No, espera. Tu no pots dir el nom. Primer has de fer una pregunta. Ah, d'acord. I després, si diu que sí, pots resoldre. Pues mira, és baixeta? No és baixeta. No és l'Amparo Moreno, ja t'ho dic. Vale. Perfecte. Gràcies. Montse, gràcies, número 9. Gràcies. Una abraçada, adéu-siau. Clar, la dinàmica és només una pregunta per persona. Una altra pista. No, ara ja sí que ja m'estic posant impacient. Durant més d'una dècada va ser una de les rosses més cotitzades i sol·licitades. Prou. Elisa. Hola. Aquesta pista és definitiva. Aviam. Va ser una de les rosses més cotitzades durant molts anys, eh? Ha fet bastantes obres còmiques. No. Elisa, número 10 per tu, d'acord? D'acord. Adéu-siau, farem una cosa. 3 trucades més. 3. Em faria molta ràbia que no l'endevineu. Perquè quan sapigueu de qui es tracta, direu... Que burro de no haver-ho endevinat, això. Burro o burra? Vinga, clar, no sé per què ho dic en masculí, això. Eric, bon dia. Hola, bon dia. Eric, va, pregunta. Ha fet teatre a Madrid? No. Eric, ja quedes descartat, però tens el número 11, eh? No pots endevinar-ho. Una abraçada. Molt bé. Adéu-siau. Bon, dos oients més. Manel, bon dia. Hola, bon dia. Va, Manel, per favor, va. Ha fet Jerónimo Stilton? Jerónimo Stilton. Per favor. Si ha fet Jerónimo Stilton. Ha estat, sí, a l'obra. No. No ha estat a Jerónimo Stilton. Manel, en qui pensaves tu, Manel? En el Lloll. No. Ha fet més pel·lis que teatre, eh? Pensa que parlem de nets i besnets, eh? Ah, no, és que us he agafat una mica. Ai, clar, falten aquí les pistes. Vinga, Manel, número 12, una abraçada, adéu-siau. Últim concursant. Mercè. Sí, hola. Tens tota la responsabilitat, Mercè. A veure si ho endevino. Va. Ha fet Nissaga de Poder? No. Oi, que em fa molta ràbia. Mercè, número 13 per tu. Val, gràcies. I ara explicarem a qui tenim a l'estudi. Quina ràbia, senyores tu. Senyores i senyors, amb tots nosaltres avui, Teresa Gimpera. Teresa, hola. Escolta, em fa molta ràbia que no t'hagin endevinat. Saps per què? Perquè crec que s'han encaminat més cap a teatre i televisió. Sí. I després això de nets i besnets, esclar, no, la gent no s'ho imagina. No, perquè clar, que tinguis besnets és fort, sí, això, ja, sí, Teresa. Sí, tinc un besnet de 5 anys i una besneta de 3. I ara tinc un net nou que però té al·lucino un any. O sigui, tenen una besàvia. Sí. Superjove, perdona. Home, superjove tampoc, eh? No ens perdona, passem. Perdona. No ens passem. Perdona, que sí. Bé, que jo penso en la meva besàvia, clar, que jo tinc 38 anys. Clar, és que jo quan tenia besàvia també veia una senyora molt gran, molt gran, molt gran, molt gran. I crec que els meus besnets em deuen veure molt gran, molt gran, molt gran, molt gran. És que això depèn sempre depèn, de l'edat, sí, saps? Sí. Fem una presentació de la Teresa Gimpera. La Teresa Gimpera és, segons se l'ha descrit, l'actriu més guapa dels anys 60. Ha aparegut a unes 120 pel·lícules de directors de renom com Vicente Aranda, Pedro Lazaga, Gonzalo Suárez, Vittorio De Sica o José Luis García. També ha protagonitzat desenes d'espots publicitaris i a mitjans dels 80 va fundar l'agència i escola de models Gimpera Models, ara només agència, i també és autora dels llibres Claves para saber estar i Se nota por fuera como alcançar una esplèndida madurez. Que és un títol molt absurd i molt idiota. No! Però me'l van posar ells. No! Perquè tu quin hauries volgut posar en aquest llibre? Jo és com mantenir-se optimista o com mantenir l'il·lusió. Però Teresa, és molt llarg realment la gent el títol. Que et veu, la gent que et veu coincideix amb això de l'esplèndida madurez. Sí, però és que ho trobo tan absurd. Per mi, però el que passa és que els editorials, és al fons... És comercial, és un ganxo. Al fons ho posen ells, clar. Però... Tu en saps molt, no? De mantenir l'optimisme i l'empenta a la vida? Jo crec que això és essencial. És essencial per mantenir un... O sigui...
jo sempre dic que fer anys, a mi el que em preocupa més és que deixo de viure. Vull dir, no em preocupen les arrugues, ni... Bé, l'edat doncs hi és, no? I no s'hi pot fer res. Però el que em preocupa és perquè quan més temps passa, menys temps em queda, no? Clar. I a mi això em preocupa. És l'únic que em preocupa. Perquè tu, operacions d'estètica, d'arrugues i això... No, arrugues no me n'he tret cap. Mai cap. Sí, de les arrugues. Tinc les arrugues d'alegre, que els meus fills les han heretat, eh? Perquè tinc els fills que ja tenen aquestes arrugues quan riuen. Que surten per aquí. O sigui, no has volgut caure amb no, això? No, consideres que forma part... No, i a més, esclar, vull dir, pensa que una actriu com jo, que vaig començar per casualitat... A més, ara he escrit la biografia, que la titulo Actriu per casualitat. Quan surt publicat, això? No ho sé encara, perquè home, això... Llàstima, si no, que no ho puc llegir abans de l'entrevista. L'estic ara corregint i bé. Però, doncs, poso... El títol és una actriu per casualitat, perquè tot ha sigut casualitat. Vull dir, de model vaig començar perquè mai la vida m'ho havia proposat. Jo sempre deia que als 16 anys no em maquillaria mai ni em posaria talons, per exemple, no? Vull dir, allò... I de sobte vaig començar a fer de model, em vaig haver de sofisticar, d'allà em van començar a buscar per fer cinema, per casualitat també vaig començar a fer cinema... I tot ha sigut pura casualitat, vull dir, no he buscat mai res, entens? I per tant, doncs, jo crec que la meva vida ha sigut bé, doncs sempre han sortit les coses com han sortit, no? I d'anar acceptant el que venia. Sí, força, sí. Jo crec que, a més, és la cultura general, diem, no? O sigui, aprens molt a vegades, esclar, jo pel cinema, doncs, he hagut de viatjar moltíssim a països molt diferents i molt estranys i conviure amb gent molt... I això et va omplint i et va enriquint, saps? I ara com vius? Vius igual de ràpid que fa 20 o 30 anys? Més ràpid, ara. Fins i tot? Sí, quan et fas gran tot passa molt més ràpid. A més, ara hi ha a vegades un moment de confusió. Per exemple, ara que estem, que fa una mica de fresca, però ja sé que entrem a l'estiu, a vegades dubto, no sé si anem cap a l'hivern o cap a l'estiu, saps? Perquè hi ha lapsos d'aquests de dir, tanta rapidesa amb tot que bé, evidentment, doncs no tens gaire temps de donar-te'n. Abans d'entrar en antena, ens has comentat que estaves jubilada i ho has dit amb una entonació com entre cometes, perquè clar, és que el concepte de jubilació amb tu no sé si encaixa gaire. No, estic jubilada i m'encanta estar jubilada. Que la gent, és clar, la gent, els que treballem en pantalla i en maquillatges i sempre que anem així com, que és el que volia dir abans, no? Que la gent que ha anat de guapo, les dones, és molt més difícil després envellir, perquè clar, una actriu característica, doncs quan es fa gran a vegades té més valor, no? Però els que hem anat de macos pel carrer em diuen a vegades senyores com jo d'edat, diuen, vostè sí que era guapa, clar, i això em fot. Clar. Perquè clar, i ara què? Jo els hi contesto, vostè també ho era abans, clar. Entens? Vull dir, i això sempre ho tenim en contra, el que passa que ho has de saber acceptar i anar tranquil·la pel món. Clar, perquè tu mires enrere en el temps i què veus? Mires amb alegria o mires amb melangia? O... No, jo el que veig és de molt cansament, és que no us podeu imaginar. L'època de model la recordo, i més pensa que tenia tres criatures ja, molt petites, i llavors la recordo allò de que un mal als peus de passar desfilades, del maquillatge, d'acabar una sessió i començar una altra, i recordo això, dormir poc i molt cansament. I després el cinema és no tenir casa. Vull dir, agafar un avió constantment i a vegades aterrava l'avió i no sabia on anava, de sobte havia de fer, a veure on vaig ara, saps? O sigui que la recordo com un empatx de coses. I l'època que sempre dic que em va durar més la vida va ser quan vaig anar a Begú, quan vaig decidir deixar el cinema. I esclar, a Begú, de sobte vaig arribar a un poble petit i el dia em durava. Perquè aquí a Barcelona no et dura... I no t'avorries? Gens, és que no m'avorreixo mai. Que bé. Jo no m'avorreixo mai. Jo, les senyores aquestes que no sé què fer, o que no saps què fer. Vas muntar un restaurant i tot, no? Sí, la sí, Lluna. I tant, i tant. I vaig aprendre a cuinar, que no havia tingut temps d'aprendre a cuinar. I sí, han sigut experiències sempre així, que han anat sortint, és no? És que trobo que has estat llançada, tu, eh? Massa. Molt llançada. Quan penso a vegades el que he fet, amb coses que m'he trobat, amb situacions que m'he trobat, ara penso, escrivint el llibre aquest, esclar, clar, has hagut de recordar. Quins nassos que vaig tenir de fer allò, no? Vull dir, fer traductora simultània. Sí. Esclar, jo em vaig casar amb... Mira, el Víctor és traductor i intèrpret, Em vaig casar amb l'Octavi Sarsenedes, i esclar, la cultura francesa i tal, i llavors anava sempre amb la colla de francesos, i un dels primers treballs, abans de fer de model, em van demanar de fer de traductora simultània. És clar, aquella època, els conferenciants, jo no tenia la traducció. Sí. I llavors havies d'anar traduint sobre la marxa. Però, és clar, jo sabia francès, però no sabia francès perfecte com per fer de traductora.
I encara se'n parlava després, que si no ho sabia m'ho inventava. Perquè de sobte havia de traduir una conferència d'un senyor de Marsella que parlava sobre comptabilitat sense llibres. Jo què sé de la comptabilitat sense llibres? I quan em perdia donava el cap a la companya i, o sigui, que jo sempre dic, no sé si m'hi feien, a més em cridaven altra vegada, no sé si perquè ho feia bé o perquè feia maco. Entens? Sempre he pensat això, dic, potser era perquè només feia maco, no ho sé. Vés a saber. També vas fer moltes pel·lícules, però tu et consideraves una model que feia cinema o una actriu que feia anuncis? Jo... Eres més actriu o model? No, jo vaig aprendre a estar davant d'una càmera fent de model. Vull dir, que el primer anunci que vaig fer vaig estar una setmana sense dormir, pensar que m'havia de posar davant d'una càmera. És una cosa que és molt, molt, molt diferent. A més, havia de cantar un jingle i va ser tot molt complicat. I el fer d'actriu, jo ho segueixo tenint. El complex, diem-ne, que jo no he estudiat mai art dramàtic, ni m'he preparat per fer d'actriu, cosa que està molt malament, perquè crec que avui dia tota la gent, si no es prepara, mira els anglesos com es donen la volta, no? Perquè de petits ja aprenen a fer-ho tot, i esclar, jo no he tingut mai aquesta preparació, ni de dicció, ni de res. I llavors, esclar, jo em sentia molt incòmoda. La primera pel·lícula, Fata Morgana, al cap d'una setmana vaig demanar quan valia anar-me'n. Volies marxar d'allà? Sí, vaig demanar què val si me'n vaig. I esclar, em van dir tants diners, perquè era la protagonista, imagina't, una setmana. I vaig seguir, després d'allà, esclar, ja és la roda. Llavors vas entrar en aquella voràgine del cine comercial. Del 60, del 70, en l'època del destape. Tu et sents, en certa manera, utilitzada per la indústria del cinema? Jo, mira, aquesta pregunta, com me l'han fet quan de model, per exemple, no m'he sentit mai utilitzada. Perquè per mi, per exemple, fer de model és fer d'intermediari entre un producte i el client. És com els que van a vendre, doncs, coses. No. Però utilitzada no, era la meva feina. I actriu, doncs, si et contracten per fer un personatge, doncs et contracten perquè creu que tu pots fer aquell personatge. Uh-huh. I crec que els actors, no parlo de mi, però els actors tenen un gran valor i un gran mèrit. Uh-huh. I vas arribar a fer cinema disfrutant? O sempre et quedava aquella... Alguna pel·lícula, sí. Aquella sensació de dir, ai, si tingués més formació, perquè un sempre sí. Més és molt crític amb un mateix. Clar, no. I us hauria d'haver fet, i no tens temps, i no pots fer-ho, i no sé, no és fàcil de portar, eh? No, perquè jo el que patia molt les estrenes. Les estrenes era allò, em volia agradar estar ben sola i no que ningú em veiés. I encara ara, no? Vull dir, no estic mai segura del que... I a més és curiós perquè sempre és tard aquesta reflexió. O sigui, mentre rodes, intentes fer el que et diu el director, però esclar, tu has de fer cas del que diu el director, sobretot. I el guió té una... No ronquis, Jorca. És que està aquí amb el gosset. Està roncant. És gosseta? O... Sí. És gosseta. Petita, la té a sobre de les seves cames i s'està portant la mar de bestia. S'ha quedat adormida, però tu. Però està roncant. doncs, no sé de què me n'he anat sí, ara. Sí, que estaves parlant dels nervis, dels nervis que tu passaves d'estar preocupada per si no t'havies format, ho deies... Això sempre es pensa després, sí, perquè quan estàs veus, rodant, quan veus fas cas al director. Esclar, i quan ho veus fet, dius, ostres, aquí em vaig equivocar, aquí hauria hagut de fer això, hauria hagut de fer allò. I, per exemple, una de les millors pel·lícules que he fet a la meva vida, i que hi ha un llibre publicat en anglès que posa les 100 millors pel·lícules que has de veure abans de morir-te, una tinc l'honor d'haver-la fet jo, que és L'Espíritu de la Colmena. Home! I aquesta pel·li, per exemple, no té res a veure el guió que vam llegir. El director no sabia, no teníem què volia de nosaltres, el Fernando Ferran Gómez feia de marit meu, i em deia, Gimpera, ¿tú entiendes algo? Dic, jo no, i tu diu, jo tampoco. No en teníem res. I mira tu, o sigui, per la això millor. Et demostra que a vegades... perquè el director, a més, no sabia explicar-se, saps? I només et deia, Teresa, no pienses en nada. Jo deia, escolta, no, jo m'enfadava, perquè volia que ara, fes la cara com així, com, i deia, digue'm què vols que no pensi, però, bueno, vam tenir unes trifulques, perquè no podia entendre. Quins nervis, per favor. Llavors ja es va acabar l'etapa de cinema, vas decidir deixar-ho, tot i que sí, en el destape vaig decidir destapar-ho, deixar-ho. No, perquè l'última ja va ser, vas dir, bé, quins, i vaig dir, s'ha acabat, tu. A partir de 40 anys no vas ensenyar còmode, el cul. Ja, que està bé, tu. Llavors, cap a mitjans dels 80, vas decidir orientar-te més cap al que és el món de les models, però vas muntar l'agència i escola de sí, models. Sí, sí. Que vas voler fer aquesta empresa d'intentar ensenyar les models. Però és que allò també va ser casualitat, perquè jo no m'ho havia proposat mai, allò. Jo, Begur, estava molt bé, i bueno, anava fent la meva vida, i anava fent un programa de televisió setmanal. Jo no he parat mai, pràcticament, clar. No?
I un dia em truca la Romi, una antiga maniquí que havia treballat amb mi per Tegat. Maniquí, quants anys sense sentir la paraula. És que nosaltres érem... Maniquí, jo sempre maniquís, ho distingeixo, maniquí i model, perquè la maniquí ha de tenir unes mides determinades. I la Romi em va trucar per proposar-me aquest muntar una escola i agència. Vaig dir, ah, mira, doncs pot estar vinga, bé. Vinga, provem-ho. I ho vam provar, i encara dura, vull dir, dura. Només porta el meu fill, per això ja no... No vull saber res, ni de models, ni de mares de models, ni de... No, o sigui, has desconnectat totalment. Vaig de visita, ara, només. Però l'escola per què la vas tancar? L'escola perquè... Ara diré una cosa que és una mica... Em sap greu, però ho haig de dir. Saps què passa? Que quan jo vaig fer de model, aquella època era molt mal vist, i suposo que a mi se'm va criticar molt, una dona casada amb fills i fer de model, era... Jo sé que el meu fill es va barallar a l'escola per culpa d'això, i bé, la gent em devia veure doncs, com una fulana una mica, no? Mm. Però ha fet un canvi això, i ara la professió de model s'ha convertit com els futbolistes, no? Que saben que poden guanyar molts diners, i arriba un moment que quan vaig obrir venien doncs, les noies i nois que sabíem que podien ser maniquís, vull dir, amides, i al final ja era horrorós, perquè esclar, em venien jo deia, quiero que mi hija sea tos model. Tos model. Clar, i llavors, jo no, davant de les nenes no ho deia mai, però quan a la vespre trucava la mare i li deia, escolta, m'estàs convençuda perquè la teva filla ni té estatura, ni té pell, ni té dents, ni té... És que és molt fotut d'això, però és la veritat. Això segueix passant actualment. Quin còmode, és un tema del qual favor. Potser no se'n parla gaire, però hi ha agències de models que viuen de les il·lusions dels pares que volen que les seves nenes siguin models. Sí. Tu com ho veus, això? I fins i tot els hi fan pagar una quota. Sí, que potser no els hi diuen, i vinc, sí, porti-la, no. Això, i saben que no donarà de no, sí. No, això, mira, no fa gaire m'han venit a veure els Mossos d'Esquadra, quan encara Ostres. Jo hi era, per parlar-me què era una agència i què era una escola, perquè, esclar, s'han trobat amb gent, gent que els ha estimat, no? Clar. I clar, has de ser honest. I encara ho fan. I has de ser honest. O sigui, per exemple, no, tu, això del buc, no? Tothom es pensa això, que ha de tenir clar. Un buc, i un buc és absurd, perquè fins que no tinguis tu portades de revistes, el buc és tonteria, perquè et poden fer una sessió de fotos un fotògraf fantàstic i sortir meravellosa, però en canvi no en saps. O sigui que això hi ha una gran confusió, i jo sempre he intentat ser molt honesta, vull dir, no enganyar ningú, no? Mm. El que passa que l'escola també ha anat bé per casos, diguem-ne... psicològics. Mm-hmm. Hem tingut casos d'una nena sordmuda, que això li va anar molt bé, va fer repetir dues vegades, vull dir, nenes amb problemes, una pobreta que tenia càncer i es va morir, bueno, vull dir, que això els ajuda a autoestimar-se clar, una mica, no? A valorar-se. Perquè els ensenyen, doncs, a caminar, a pentar-se, a maquillar-se. Agafar seguretat. Sí. I això sí, ha anat bé, però per una agència interessa que cada curs hi hagi un percentatge petit, però que després d'allò en treguis rendiment, perquè si no, no... Clar. Ara que parles de maquillatge, mira, m'ha vingut al cap el programa del convidat que vas fer amb l'Alberto, sí. Que va ser el primer que va obrir sí. La temporada, van escollir el teu programa. Com la recordes tu, aquesta experiència? Perquè va ser un programa que va... Va arribar. Va arribar, eh? Va arribar que, aquest programa, Teresa? Saps què passa? Que va ser la primera vegada a la meva vida, potser, que em vaig obrir d'una manera, diguem-ne, íntima, que mai, vull dir, jo mai ni m'he venut res, ni s'ha sabut... Saben coses de la meva vida, però no a nivell popular, no? I allà, esclar, l'Albert, jo el conec tant, vull dir, de treballar 3 anys amb ell, després de dinars i sopars i festes, i... O sigui que... I ell em coneixia molt, també, que això és important, saps? I, esclar, llavors allà van sortir coses, a més amb el meu marit, que també és un actor, esclar, llavors doncs va fer una dissertació sobre el collons, que allò va deixar... Sí, que va dir que... Perquè per ell aquesta paraula diu que té molt significat, segons amb quina entonació la dius. I crec que va estar molt bé, vull dir, va ser un programa, doncs, íntim, sobretot. Et van fer molts comentaris després o no? Molts. Encara la gent encara. No ho fa. Encara? Sí. És que... I la gent dient que els havia fet plorar, que no, sí. Perquè l'Albert el vaig fer plorar a la mort sí, del meu fill, cosa que jo no l'havia explicat mai, tampoc, saps? Vull dir, i ho vaig explicar tal com jo la vaig viure, no? Sense dramatismes, perquè jo crec que molta gent se'ls ha mort fills, no? No cal perquè siguis famós per... Però sí, estic molt contenta d'aquell programa. I a la vida t'ha faltat fer alguna cosa? Ui, no ho sé, segurament moltes. Mira, m'agradaria anar a fer un creuer per als fiords. Mm-hmm. Això és el que em queda. És una assignatura pendent, aquesta. Sí, anar als països nòrdics, que he anat molt poc,
i fesses allà amb un vaixell i entre el gel i això, però no sé això, si, perquè clar, vull dir, també fa molt de fred. Tens millor relació amb els nets que amb els fills? T'hi entens més o no? Amb els nets, és que, a més, saps què passa? Que a mi els meus fills, per exemple, només he tingut fills el gran, o sigui, l'altre, el segon, i el que es va morir, clar, no. Clar. I el segon no he tingut fills. Llavors, amb el gran, esclar, amb els nets va ser una relació, però vivia fora de Barcelona. O sigui que no m'he fet mai allò que diuen la professió d'àvia, no l'he fet mai. No has exercit d'àvia. No, o sigui, els hem portat a Euro Disney, els hem portat a Califòrnia, clar, coses d'aquestes molt extraordinàries, però allò de l'àvia que els hi fa el dinar, l'únic que feien quan venien a dormir a casa els deixava veure la tele fins que volguessin. Home, entens? Clar. Que els fills, no, els fills 20 minuts només els deixava veure, però els nets, tu, és problema. I els besnets encara són petits. Són petits. Vull dir. I a més els besnets... I et sap greu no haver-los viscut més, els nets? No, jo em sap greu dels fills, més dels aviat. Dels fills. Sí, sí. Els fills, esclar, els fills, ells van patir, suposo, doncs, les meves absències, moltes, no? I moltes setmanes... Jo com podia venir a Barcelona a veure'ls, però, clar, la feina aquesta... Que dur. I a més, però, els hi vaig fer entendre, perquè ells no entenien la meva feina. No es pensaven que era feina. Perquè sempre em deia, esclar, tu sempre, com que vas sempre pintat, sempre te vas de juerga. Sabien pensar que jo... Clar que no treballava, anant així sempre tan arreglada. I un rodatge que vaig fer el mes d'agost a Madrid, un western amb la Brigitte Bardot i la Claudia Cardinale, els vaig convidar. I van no venir va agradar. El mes d'agost. No hem volgut venir mai més. Perquè el mes d'agost a Madrid, a 45 graus, amb una calor, i ens havíem de llevar a les 5, els posava els 3 al cotxe, ah, pel rodatge, després tornava... I això els hi va servir per no... El gran va fer un parell de pel·lícules perquè era molt maco i molt diferent, i hi havia nois així aquí a aquest país, i res, després amb els diners que va guanyar se'n va anar a les Maldives un any i ja està. Vull dir, no. Home, Déu mira, no. Doncs ja va anar bé l'experiència. Sí, sí. Doncs Teresa, sempre és una agradable visita la que ens pots fer aquí i quan treguis la biografia. Estarem esperant el llibre, la biografia quan aquesta, la biografia, eh? Tornarem a convidar. Val. I en parlarem. Val. D'acord? Em sap greu que els teus convidats no hagin sapigut. Quina llàstima, els oients, clar. És que dient sí i no, ja ho sabem, és molt difícil. Ho posem molt difícil. I perquè a mi parlant de seguida se'm coneix quan parlo. Però clar, sí i no... No, és complicat, però ja ho fem així. A nosaltres ens agraden els reptes difícils. Doncs molt bé. Teresa Gimpera, moltíssimes gràcies. Adéu-siau, eh? Bon dia. Adéu-siau.